hemorràgia té? Té una hemorràgia interna, que això és una acumulació de sang sota la pell o una cavitat orgànica, que pot ser provocada per un cop molt fort. Ves i truca al 112. Hola, bon dia. Estem al Col·legi Santa Maria. Què ha passat? Que el meu amic Jan s'ha caigut al terra jugant futbol i creiem que s'ha fet una hemorràgia interna. Vale, enviaré una ambulància cap allà. Tranquil·la. Vés a buscar un drap. Vaig. Té un drap i una gelateria a prop. Segur que hi tenen gels. Doncs que algú hi vagi. Jo vaig. I tu saps què és una hemorràgia arterial? És la sortida abundant i intermitent de sang vermella brillant. Molt bé, i saps com parar-la? Col·locant una vena o un drap net, pressionant amb el palmell de la mà fins que el sagnat acabi. Ja tinc els gels! Gràcies. Què és una hemorràgia esterilitzada que la meva tieta va tenir una fa poc? Són hemorràgies internes que surten per un orifici corporal, ja com la oïda, la boca o el nas. Què podem fer per parar sagnat? Hem de col·locar la persona asseguda amb el cap inclinat cap endavant, tranquil·litzant-los. Una ja. L'ambulància! Moltes gràcies per tot. Aniré amb més compte. Ara aniràs portaran a l'hospital per veure si ja ha parat el sagnat i si està bé. I Maria, moltes gràcies per tot. De res. Està macabre. Estamos en graves problemas porque ratos nos han atrapado. Chupa, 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 chupa.